La plaça de la Vila plena de castellers que enllesteixen els últims detalls abans de l'actuació. Avui, els castellers de Viladecans es bategen. Ens estrenem, diguem-ne, en el món casteller. Abans portaven camisa blanca, que és, diguem-ne, el símbol de colla que està començant, i ara portem la camisa verda, que és colla que comença a consolidar-se, que vol anar cap amunt. Portem esperant aquest dia molt, ens hem preparat moltes actuacions, molts assajos, moltes hores, i ens ho mereixem, i és el nostre dia, i a disfrutar-ho al màxim. El nostre dia per esplaiar-nos, per flipar-nos i per petar-ho. O sigui, avui ja tenim color, estem eufòrics, és que fem el que fem, ara ja estem supercontents. Per començar, quatre pilars de les colles padrines. I tot seguit, el primer castell dels de Viladecans, el 3 de 6. És un castell que nosaltres dominem bastant, que el fem moltes vegades un pis menys net a l'assaig. La principal dificultat és que com menys gent per pis hi ha, en teoria més dificultat. Però nosaltres el 3 el tenim molt assolit, el tenim com a castell propi, com a castell insígnia de la colla, i anem a pel 3 sempre a assegurar-lo. Tenim altres castells com el 4 de 6 o el 3 de 6 amb agulla que s'han de treballar més, que són un pèlet més complicats, però que amb assaig i treball surten. En la segona ronda, el 4 de 6 se'ls ha resistit, però ho han aconseguit en la tercera. La canalla de la colla de Viladecans està molt implicada amb els castells. M'agrada perquè em relaciono amb la gent i a part de Capuci m'agrada molt. I així faig una altra activitat, faig esport, m'agrada. Em sembla molt divertit pujar, una cosa original, com una cosa tradicional de Catalunya que em fa feliç. Treus els teus pors que tens a pujar i ajudes a que una colla pugui aconseguir un somni. Quan carregues un castell i el descarregues, et sents il·lusionada. A poc, però amb pas ferm, els castellers de Viladecans continuen creixent, ara ja amb la camisa verd clar.